Hola a tothom, sóc en Jordi i us parlo des d'aquí, des del balneari de Consciència, per fer-vos una proposta pels diumenges 28 de desembre i 4 de gener, al matí, doncs, de fer una trobada aquí, en el bosc, per reflexionar una mica sobre aquestes dates de Nadal, no? Com les vivim, si aconseguim baixar una mica de revolucions, si aconseguim escoltar-nos una mica, si les vivim d'una forma coherent o a vegades aquesta societat tan consumista ens entra en aquesta voràgine. Doncs bé, simplement reflexionar una mica sobre això. Aquí al mig de la natura doncs, és un lloc molt idoni per fer-ho i ens ajudarà a veure perspectives diferents, també doncs, jo crec que trobar respostes i després a partir d'aquí cadascú evidentment és el que decideix com vol viure-ho o quina és la forma que més li encaixa. Però a vegades va bé reflexionar-hi, veure diferents punts de vista. Jo també hi poso les ensenyances de les bones pràctiques de vida de Jesús. Doncs parlarem de tot això aquí al mig de la natura en aquestes èpoques tan assenyalades. Si esteu interessats o coneixeu d'algú que pugui estar interessat i li voleu fer aquest detall, doncs em contacteu i us espero aquí aquests diumenges de Nadal. Gràcies pel vostre temps.